els millors amics que m'ha donat la vida, evidentment els he fet a casa. Caspa em va ensenyar a tenir en compte les persones del nostre entorn i la resta de la societat en tot allò que fem. Aquí, a l'escenari de la Sala Segarra, vaig fer el meu primer concert. Molts nervis, d'això ja fa molts anys. De cas, recordo aquesta gran escala que em va rebre el primer dia i que semblava que no s'acabava mai. Gràcies al valor de l'exigència que vaig rebre a CASP, més el molt bon record que tinc dels molts anys que vaig passar com a monitor de colònies i de campaments i l'experiència del Raimon, especialment, que ens va inculcar molt l'estimació per la natura, puc dir-vos que quan vaig acabar l'escola, jo, de gran, ja sabia quin tipus de persona volia ser. CASP deixa petjada. Més enllà de l'esforç, dels resultats i del treball, el que importa són les persones. CASP, en definitiva, el que va fer va ser consolidar, enfortir els valors ja rebuts a casa, per fer coherent el que era el pensament amb l'acció. Si sóc el que sóc avui, en part, és gràcies a CASP. Aquí em vaig descobrir. Si no hagués estudiat aquí a CASP, no sé si m'hagués atrevit a ser músic.